Elias, a Miguel Casamajor i l'equip del segon principi. Quan vulgueu, Mercè i Miguel, podeu començar. Hola, què tal? Mireu, el nostre imaginari col·lectiu, els mafiosos sempre són italians, dels Estats Units o en els últims temps dels països de l'est. I cada vegada que surt una notícia, doncs el diari que parla de màfies a Catalunya ens fa molta gràcia. Llavors, al seu temps, les de la ICIAR van ser ben curioses i volien fer com fos una historieta sobre ella. Havíem vist The Wire, que és una sèrie magnífica, si no l'heu vist, és fantàstica, la recomanem. I volíem fer un The Wire a la catalana. I pensàvem que aquell personatge, pel que llegíem al diari, ens podia donar un gran protagonista. Fins i tot vam contactar amb ella i amb amics que teníem en comú i tal, i ens van arribar, per part d'ella, 8 volums de diaris, de recollides de diaris, com milers i milers de pàgines, de tot el seu periple, i això ho vam llegir. Vam estar estudiant el cas, intentant fer una pel·lícula o una sèrie primer. Vam tenir, com us podeu imaginar, molts problemes i tal i qual per portar-la a terme, i al final ens en va acudir fer una obra de teatre, sempre és més fàcil i més barat. I això ho vam fer. I això sí que ho hem pogut fer, i el llibre l'ha passat, vosaltres l'heu vist, i espero que us agradi. I ara el que volíem era donar pas a la Itziar perquè ens expliqui què li ha semblat l'obra i quines impressions ha tingut. Bona tarda, Itziar, o bona nit, quasi. Sí, bona tarda des de París. Dóna la casualitat que l'obra acabeu dient que me'n vaig a París i avui estic a París, la qual no hi ha problemes de rècord avui. Bueno, doncs, bona tarda a tothom, a totes les persones que no us veig, perquè aquest sistema només em permet veure els que parlen i no tots vosaltres, però ja us agraeixo el fet de que hagueu vist aquesta obra i que ara vulgueu estar també aquí amb mi, no? Perquè d'alguna manera aquesta obra em dona una oportunitat, em dona l'oportunitat d'una cosa que he viscut en soledat o en la intimitat, elevar-la a l'espai públic. Soc arquitecte, soc urbanista, m'interessa l'espai públic, però m'adono que l'espai públic és menys públic, o és menys col·lectiu, o està menys obert del que en principi hauria de ser. Per tant, què opino d'aquesta obra? Jo l'he vista diverses vegades, he de confessar, l'he llegida, però no havia vist fins ara el muntatge que heu fet, no? O sigui, el factor coronavirus, el factor inesperat, també me fa molta gràcia. Trobo que és curiós que sigui una petita bactèria que aparentment infecta tot el que segurament permet veure aquesta obra. Aquesta situació també em fa molta gràcia. A mi aquesta obra, ja ho dic clarament a tots els que esteu aquí, a mi impacta. M'impacta personalment, porto una setmana regular i per mi no és fàcil estar aquí parlant d'això davant de persones, algunes de les quals no conec o no veig, no? M'impacta molt, però he de dir que em provoca una sensació d'un impacte curatiu. Diuen que si pica, cura. Doncs la pel·lícula que he vist, perquè és teatre però és pel·lícula, i la Mercè Rodríguez, que és la persona que us ha ajudat a editar-ho juntament amb en Manyé, no? Gràcies, perquè bueno, ha fet possible que encara piqués més, que encara m'afectés més, no? Doncs aquesta obra de teatre feta per l'equip magnífic d'actrius que heu triat m'ha fet reviure una cosa que em va fer patir. I ara m'ha fet reriure. Més que reviure, reriure. És a dir, m'ha permès, gràcies a aquesta estratègia que heu inventat de la comèdia documental, doncs m'ha permès poder-ho mirar amb distància i poder riure. Alhora que trobo un treball de documentació excel·lent. És a dir, que déu-n'hi-do, sobretot al principi, quan expliqueu les coses que hi havia en aquell moment obertes, déu-n'hi-do amb el rigor que ho feu. I trobo que, a més, ho feu amb rigor. Penso que les persones, moltes d'elles encara pendents de judici, per tant, simplement imputades però no condemnades, penso que hi ha respecte també, no?, als fets i a les persones. Penso que hi ha un tracte que per algú que encara ha d'anar a judici com a víctima i com a testimoni, doncs m'ho faciliteu les coses. Patia una mica de veure què em trobaria en aquest sentit, no?
Jo trobo que, primer, el títol, no sé si les persones de la sala saben que el títol és aquest dia del segon principi que fa referència a la idea de la termodinàmica, no? El segon principi de termodinàmica, que és que el caos tendeix a augmentar. Jo penso que això no hi ha millor manera d'explicar la sensació que jo tenia quan vaig entrar el 2007 a fer de regidor de Ciutat Vella. O sigui, de ser una simple veïna, a de sobte trobar-me en aquesta situació de responsabilitat pública, la sensació de que les coses, tal com li passen als guionistes, no? En la pròpia obra, que cada vegada es va obrint fronts i fronts i fronts i fronts, i és una cosa absolutament terrible, no? Per tant, la sensació de que el caos tendeix a augmentar és molt clar. I crec que és bonic el títol en aquest sentit. Però també m'agrada molt la idea de que surti el segon principi, no? Perquè sembla que només hi ha una oportunitat per les coses, i segurament hi ha moltes. I segurament moltes de les coses que no es van poder assolir estan pendents. I quan sento el segon principi, em dona com a esperança. Alhora, quan sento el segon principi, també penso que hi ha gent de dubtosos principis, que diuen que en tenen un i en tenen un segon. I tot això fa per felicitar el títol, no? Del guió, dir-vos això, que em sembla interessant, la idea del metateatre, no? Que algú ha dit que fèieu, no? No sé exactament què feu, jo crec que us heu trobat bueno, innovant sense potser esperar-ho. No? I això m'agrada, aquest efecte que us hagi afectat a vosaltres una mica el germen del caos i que també teníeu unes expectatives i hem anat saltant. I també és una cosa que li passen a les actrius, no? Les protagonistes d'aquesta obra continuament pensen que ja ho tenen i no ho tenen, no? I aquesta sensació que em sembla molt interessant del contínua impossibilitat i els continus aplaçaments de les coses, que era el que jo vivia com a regidora. Vull dir que us he de dir que si algú ha captat l'obra és una sensació que jo crec que li acompanya a qualsevol càrrec públic amb vocació de treball per l'interès general, és que tot és molt lent i que tot s'aplaça i que no hi ha mai manera. Sembla que tinguis poder i no en tens cap. Jo crec que això és el que més em va impactar de la meva experiència com a càrrec electe, és que et creus que la ciutadania t'ha delegat un poder i de poder en tens molt poc, no? I per tant, aprofito per dir que el poder està sobrevalorat i que és millor apostar per ser creatiu i per això, viure el caos creativament, que obsessionar-se amb tenir poder, perquè us puc garantir que ni jo ni l'alcalde teníem cap poder ni un davant els interessos econòmics tèrbols i davant dinàmiques totalment amagades. No? L'altra cosa que us he de dir és que m'agrada molt com al llarg del guió va apareixent la idea de que voleu dir la veritat, no? Que voleu explicar una història real. No? M'agrada aquesta dualitat de real i veritat. És que lo real no és veritat, que té estatus de veritat. I aquí una mica explicar una cosa que vaig descobrir, que és que una cosa és la política dels partits o la política de les democràcies nostres, però una altra cosa és una cultura política, tenir cultura política, és a dir, tenir una manera de fer les coses. És a dir, la cultura política en el nostre país és bàsicament clientelar. Es governa pels que han guanyat, per uns, pels nostres. Hi ha una cosa molt instaurada, malauradament, no crec que sigui una cosa exclusiva al nostre país, crec que és bastant generalitzada, però hi ha una confusió en què arribar a un lloc de càrrec públic és un mèrit que s'ha de cobrar. És a dir, has fet un esforç, has arribat a un lloc i ara m'ho cobraré ajudant els meus, els que pensen com jo. Encara que es diu que es fa, ara sóc l'alcalde o sóc l'alcaldessa de tothom, no? Però en realitat el que s'ha de dir és que qualsevol persona que entra de nou, com em va passar a mi, en el món de la política de partit i la nostra democràcia, les nostres institucions, es troba que hi ha un tarannà, uns pressupòsits, es dona per fet una sèrie de coses que una mirada d'algú que això no ho comparteix o té una visió, com vosaltres dieu, naïf, ingenua, idealista, no? Doncs sobta. Llavors, és molt interessant que aquesta obra vostra, i trobo que no és casualitat, que finalment l'haguem pogut veure amb zoom i que l'haguem pogut veure amb les actrius en primer pla. O sigui, això estava preparat per una llunyania, això estava preparat
per des de la butaca veure a dalt, no?, de l'escenari i les actrius, i el coronavirus, que ha vingut per fer una revolta profunda del sistema, també, ha fet que no hi ha distància. És a dir, hi ha una proximitat de l'espectador amb les actrius. Es produeix en un espai domèstic. Per tant, això és meravellós, perquè és la metàfora de com hauria de ser la democràcia. La democràcia hauria de ser domèstica. És a dir, hauríem de poder entrar des de casa a tots els pressupostos, a totes les agendes, que de fet ja podem, ja hem anat avançant. Ja, ara es pot entrar a les agendes dels regidors de Vella, que a més ho penja cada dia i perfectament. A la meva època no era així. Vull dir que és interessant aquesta idea d'anar obrint, no? Anar obrint i anar aproximant. I això us ha passat. És a dir, hem vist l'obra de molt més a prop, amb la qual hem vist la qualitat de les actrius. Òbviament, heu jugat amb la seva expressivitat. La Mercè Rodríguez ha fet un joc impossible de tres espais diversos, convertir-los en un únic espai, etc. Tot aquesta, el que heu fet vosaltres, i el lliure, és exactament el que jo crec que la democràcia hauria de fer, no? Que és crear aquesta proximitat, aquesta no mediació, no intermediació, per no permetre que els mediadors abusin del seu lloc estratègic de poder, no? D'estar allà al mig. Vull dir-vos una altra cosa. Algú m'ha comentat per què no poseu els noms directament. I jo agraeixo que la protagonista es digui Irene i no pas Itziar. Entre altres coses perquè és molt important que sapigueu que els alertadors o les persones que denuncien la corrupció en aquest país són tractades com el problema. O sigui, tot va bé fins que ve algú i va i es posa una mica perfeccionista o una mica maniàtic i diu i aixeca, no? Aixeca o senyala algú que ja la cultura clientelar dona per habitual. Llavors, el sistema el que fa és que la persona que denuncia la corrupció la tracta, en primer lloc, com un heroi, però no us equivoqueu, darrere d'aquesta exaltació d'heroi hi ha l'aïllament. És deixar-lo sol o sola per dir que és un cas únic, que a ningú se li acudeixi fer igual. Jo tinc una experiència amb la gent de Pandora Box que van fer Corrupció, organisme nociu, que és un documental, i quan l'estàvem plantejant, una de les coses que vàrem dir uns quants és que surtin diferents persones que han fet d'alertadors. És a dir, és important l'empoderament, la politització de les persones que han denunciat la corrupció, que tenim una altíssima dificultat per explicar el que ens ha passat, i malgrat que hi ha lleis de transparència, i malgrat que hi ha oficines antifrau, i malgrat tot el que estem avançant, segueix sent absolutament difícil donar-li una veu pública als que s'han trobat en aquesta tessitura. Sempre diem el mateix, els que ens hem trobat en aquesta tessitura no n'hem de salvar res. Vam veure alguna cosa que potser no s'havia vist abans i no vam poder deixar de dir-ho. No? És l'únic, no té cap mèrit. El que té mèrit és fer el que heu fet vosaltres, que és intentar portar-ho al teatre, intentar compartir-ho, intentar que això retorni, que l'experiència traumàtica que jo vaig tenir generi catarsi col·lectiva i que la gent es pugui identificar amb les persones que han fet això i pugui començar a entendre la societat en la que viu. Clar, si no tenim aquests espais, si només tenim conferències al voltant de la corrupció, és a dir, l'interessant del teatre és que sou cossos que estan representant, les actrius estan posant-se en la meva pell. És el teatre que té aquesta capacitat, no? I aquí és on jo em sento com rehabilitada. És a dir, a mi el que m'ha sentat bé del vostre esforç creatiu i del treball d'interpretació de les actrius i el treball d'edició de la Mercè i l'esforç del Teatre Lliure de fer-ho d'aquesta manera, no? El que a mi m'ha servit és, sempre dic el mateix, per no sentir-me excepcional, per no sentir-me la rara, per veure que el que som és que tots som una colla d'ingenus i que el que cal és més cultura i més teatre per deixar de ser-ho, per tenir aprenentatges conjuntament. Ja no vull parlar més, que em sembla que ja m'estic passant. I, de fet, si m'ho permeteu tots, jo tenia ganes de fer algunes preguntes, no? És a dir, a mi el que m'agradaria molt és preguntar-los i les actrius el fet d'interpretar, el fet de per un moment dir les coses que hauria dit una regidora que de sobte es troba en una situació de perill personal,
Com ho han viscut i el fet també de que els guionistes hagueu comparat. Perquè, de fet, el que heu fet és que la construcció del pitching és la construcció d'un programa electoral. Què vens, no? És a dir, em fa molta gràcia perquè, en realitat, les actrius, per mi, també eren regidores. A part de que en el món del teatre hi ha regidors i regidores. També té gràcia, no? També es produeix aquesta... I no sé, m'agradaria donar-los la veu a elles que de l'experiència d'interpretar aquesta obra, què ens poden aportar, què em poden dir. Si, no sé, si ja dic la Eli, ara no les veig, però si la Eli vol contestar, després la Maripau o la Mònica. No? Si no... Em sent, eh? Sí, hola. Vale. Però... respongui jo perquè m'has anomenat primer, però podem fer-ho qualsevol. Perquè en algun moment fas d'Irene. Faig d'Irene, sí. I parles per telèfon i no t'agafen el telèfon i t'aplacen. Ah, exacte. Sí, però clar, clar, aquí hi ha un doble procés, aquí, perquè ja no és només el del text, el que expliquem amb el text, sinó també el procés creatiu, no? O com tu arribes a fer això. I amb la circumstància de que no estaven fent una obra de teatre, sinó que en teoria era una lectura. Normalment en un procés creatiu vas buscant el personatge físicament, emocionalment i tal. La lectura al principi vas entendre què està passant, no? I aquí sí que, com que tot ha sigut tan intensiu, no? Sí que passes per jo feia una mica un distanciament per poder-ho fer, saps? Perquè com que fem servir l'humor, no? I estem ironitzant, perquè penso que amb la distància, amb l'humor, es pot fer més mal. I bueno, és allò que estàs rient però estàs fotent una patada al fetge, no? És un poc... a mi és que em sembla surrealista tot el que ha passat. Vull dir sí, ho saps, ho sents i dius ui, que malament, què ha passat i tal, no? Però quan tens tot aquest material no pots entendre que passi això, no? O sigui, ho entens perquè saps com van les coses, però dius, és bestial el que ha passat. I sobretot quan saps que no és un cas aïllat, que sou molts els alertadors, no? Que n'hi ha més d'un cas que són alertadors. Avui justament veia una entrevista del Tim Robbins que ha fet una pel·lícula que parla sobre un cas de... bueno, d'una empresa que estava tirant teflon al riu i tal, en fi, i un senyor que es va atrevir, no recordo el nom ara, però la pel·lícula va sobre això i la mateixa premsa, les institucions són els que fan fins i tot que la pel·lícula no tingui la repercussió que necessita, no? I com això, bueno, en el teu cas, no? El que dius que estaves més aïllada perquè et fan tractar com una boja o com que és un cas aïllat, no? O és com... I aquests alertadors, ell deia que són herois. Jo sí que considero que ets un heroi, una heroïna. Vull dir, has de tenir molt valor per fer això. I m'estic enrotllant molt, però bueno, el meu personatge, en el moment en què faig d'Irene, que són sempre aquesta seqüència que es va repetint, és com de... no m'ho puc creure, no?, el que està passant. Ho he agafat per aquí, no? Tampoc hem tingut tot el procés que tenim com fas una obra de teatre que et tires mesos assajant. No? Ara faré que de Mercè Rodríguez i et tallaré i posaré la Maripau. Vale, perfecte. Em sembla molt bé, que m'enrotllo molt. No, Eli, gràcies, moltíssimes gràcies. Te'n sent? Perquè la tecnologia ha actuat en contra meva avui, ha decidit que ja no més, i l'iPad ha dit no et faig zoom, i ara ho estic fent amb el mòbil. És una mica precari. El meu procés és que si fa un any i mig jo crec que la vam llegir per primer cop en el procés de, però ja amb les Sàrries i el Casamajor ja em corregiran, la vam llegir les tres actrius en el procés de creació que estaven fent ells, el xoc va ser molt bèstia. O sigui, adonar-me'n de la dimensió del que passava, és el que deia el Miguel, no? Que sempre hem pensat que la màfia està a Itàlia, va ser un xoc. Què passa? Que amb el temps s'ha anat sedimentant i ha arribat el llibre dins... de fer-ho en un moment que ho podíem fer des d'una distància que requereix el text per aquesta comèdia i que crec que és interessant veure com estem tractant aquest tema com, no, això és material per una pel·li, però és que estem parlant de han amenaçat de mort, han entrat en un pis. Paral·lelament, a un company meu, un amic meu,
no fa molt, i va sortir als mitjans, va deixar el seu pis de pel carrer Comerç perquè havia denunciat un pis turístic il·legal. I el seu company va ser esbatussat pel matón de turn, perquè van denunciar això. Aleshores, clar, quan t'entra tot tan a prop, és molt curiosa l'experiència. És molt curiosa. Ja veig. Bé, bueno, doncs gràcies, Mari Pau, i li passo a la Mònica. Gràcies. Mònica? Doncs jo suposo que és una cosa és de formació professional. Jo empatitzo. I ja no és si fas un dels personatges o en fas un altre. Jo trobo que el teatre, i és una de les virtuts que té, és que ens dona l'oportunitat tant a la gent que hi treballem com als que el disfrutem al veure'l, és el empatitzar amb les realitats de segons quins personatges que alguns tenen, doncs, en el nostre cas té una vessant molt real. I jo penso que això sí que és una manera realment de que pot arribar a aconseguir modificar les coses, és a dir, que hi hagi una empatia col·lectiva cap a tota aquesta gent que està... que és honesta, que té una ètica intachable i que hauríem de recolzar. I a través de l'empatia és el que potser ens acciona a tots a poder-ho, doncs, a que tot això es pugui consolidar i puguem emprendre un bon camí, no? Jo, independentment, ja us dic, de sempre, el tipus de teatre que sempre m'ha interessat, sigui documental o les històries ens aboquin cap a unes realitats, a més, és el fet de denunciar o de visibilitzar o d'agafar consciència sobre algun tipus de temes que són importants socialment, no? I per mi aquesta obra té tots els ingredients, perquè per una altra banda el fet de poder... Perquè també tot el procés, no? L'Etziar ho ha estat explicant, el procés dels guions és que és la creació d'un guió, però és la creació de fins i tot de construir qualsevol cosa a nivell polític, a nivell familiar, a nivell de feina, del que sigui, no? I jo estic supercontenta d'haver participat en aquest projecte, no? Que té tots aquests ingredients. I empatitzar amb tu, Itziar, i a més jo també vaig ser veïna de Ciutat Vella, me'n vaig acabar anant, aquesta va ser la cosa, però bueno, és una manera d'estar amb tots vosaltres i sobretot amb tota l'altra gent que arreu de tot el món, podríem dir, doncs, són valents i tiren endavant aquest tipus de coses. Gràcies, Mònica. Hi ha una cosa que m'has fet pensar, que no he comentat al principi la Mercè i el Miguel, que és que hi ha el moment genial de l'obra, que teniu la línia principal o troncal, que li dieu, no? I de sobte dieu, bueno, però falta la gent, i ets tu, a més, que ho dius, no? Em sembla, Mònica. I aquest falta la gent, me'n recordo que precisament això passa quan els regidors i regidores arriben a un districte. Clar que tenen les grans línies polítiques, però clar, els regidors de proximitat estan amb la gent. I jo vivia a Ciutat Vella i trigava exactament una hora a arribar de casa meva al despatx, que estava 3 minuts. Però era l'hora de trobar-me cada vegada més gent, a mesura que anava sent més dies regidora, més gent em coneixia, més gent m'aturava i més gent es queixava de coses, no? Però és fantàstic, per mi és un moment molt bonic del guió que em va ressonar molt la gent, no? I a més, les 5 històries, no, que expliqueu són estupendes, perquè són veritat, hi ha una que no ho és, però em sembla, però la veritat és que aquí el treball vostre com a escriptors i autors, a mi, aquí us vaig estimar molt. O sigui, aquí us vaig estimar molt perquè vaig reconèixer una de les coses que els regidors de districte, tots els regidors de districte, acaben aprenent, no? És el valor de les persones, no? Que arriben al càrrec pensant en grans línies d'actuació. Jo mateixa estava obsessionada per qüestions urbanístiques i al final la gran descoberta són les persones, no? I la possibilitat de contactar-ne amb moltes, no? Llavors ho trobo meravellós quan vosaltres, aquí es nota que sou gent molt sociable, tu, Mercè i Miguel, que coneixeu molta gent, moltes vides, de la mateixa manera que a través de l'Anna Campmany i la Maria Mena m'heu arribat fins a mi, doncs vosaltres coneixeu moltes vides, no? I jo crec que això és una riquesa dels guionistes, al final sou gent molt observadora i que esteu veient la realitat i que l'arrossegueu que això és el que hauria de fer un polític. Política hauria de ser algú que mira molt la realitat, que veu lo real i llavors d'això fa la seva veritat, no? El motiu de la seva feina, no?
Vull dir que en aquest sentit bueno, volia aprofitar per dir això. I també volia, si la Mercè Rodríguez no té pànic escènic, que no ho sé, perquè ella és editora, li voldria passar la paraula també, li voldria preguntar, perquè per mi la Mercè Rodríguez, que ha aparegut al final, no?, amb aquesta oportunitat de fer-ho així, com ho hem fet, el fet que ella hagi editat, que hagi construït l'espai, aquest nou espai, o sigui, si el teatre clàssic el veig com la democràcia clàssica, i el que ha fet la Mercè Rodríguez ho veig com la revolta, no?, com les auditories ciutadanes, no?, la capacitat de mirar dins. Ara la Mercè, si vol parlar o dir-me, perquè la veig com l'activista que munta una pàgina web d'auditoria ciutadana de les coses, i m'agradaria saber com ha reconstruït aquest espai, com ha fet que els papers es vegin, no?, com es passen els papers d'una actriu a l'altra, és a dir, com se salten al confinament aquests papers. Aquests papers se salten al confinament i van d'un lloc a l'altre. No sé si... No la veig a la Estic aquí. Mercè. No sé, hola, sí. Mercè. Hola. Sí, bueno, una... Per mi, diverses coses, no?, que també comentaven les actrius i també has comentat tu, Iciar, sobre el primer pla. El teatre és una cosa viva, que ho veu directe i ho sent. El fer aquest teatre de confinament, teleteatre, no?, que dona, que per mi hi ha un treball actoral i de direcció brutal, perquè les actrius estan en un primer pla. Hi ha una honestitat, no hi ha mentida, no hi ha les veus. I estan soles, no? Hi ha un treball de solitud, que no hi ha el pla general, no tenen companyes amb què recolzar-se, no? I aquesta duresa o crueltat que té el fum, no?, hi ha el primer pla. El fet de fer alguns guinyos, que també havíem pactat amb el Miguel, no?, de fer alguns guinyos, de treure aquesta solitud o aquest encarcerament de la pantalla, i donava certa vida i certa unitat entre elles, no? Encara que ens veiem, perquè també ens veiem així, no?, en pantalles petites, era dur, no?, era... Jo no sé com ho viuen les actrius, però fer aquest treball de solitud devia ser també molt esgotador. Jo, en el fons, estava transmitint el que estava passant, no? No he fet... Però, per exemple, una cosa que m'agrada molt, que és molt antonionic, és que de sobte el gat de la Mònica fa tota la seva... fa la manicura i fa tota la seva higiene, que també participa d'aquesta voluntat de netedat, no?, de posar les coses clares i netes, no?, aquesta... Això que no hagueu... allò que passava a les cases d'elles, no?, que estigués allà molt interessant, no?, allò que us explicava, exposar-se. Què em va passar a mi en el moment que entren a casa meva, no? Doncs que de sobte me n'adono que tenir un càrrec públic t'exposa a nivell personal, també. Que jo no ho havia contemplat. No te n'adones fins que sents la vulnerabilitat, no? I penso que el treball que has fet, Mercè, que aprofito per agrair-te'l molt, perquè és molt trepidant, molt àgil, visualment es disfruta. Primer perquè les tres actrius són d'una expressivitat increïble i ja les disfrutes veient-les així, no? Però que les dinàmiques espaials, la periodista, la taula, tot el que va passant et dona... Jo com a arquitecte, ho he gaudit especialment perquè anaves creant. Potser pensava, no?, que s'hagués pogut fer que les cases semblessin, però que no ho has volgut fer així, no?, finalment, cada casa. Vull dir que figuràvem que estàvem en un mateix espai, però no heu treballat el fons. I que té aquesta dualitat que m'agrada, no?, que parla d'aquesta honestat. Bueno, doncs, gràcies, Mercè. Ara, fixeu-vos que em queda quan era regidora. Estic fent de regidora d'aquesta sala. Vaig demanar-li a la Mercè i al Miguel de poder jo dinamitzar també la sala, perquè m'agrada posar una mica sempre la meva persona al servei de la comunitat, no? Al final, tota aquesta aventura em permet sentir-me en comunitat. I, per tant, bueno, feia gràcia com em dedico a fer molts processos de cooperació i dinamització de debats. Jo crec que ara, si a l'Eduard li semblés bé, i si no ho voleu dir, no sé, Mercè i Miguel, no sé si voleu afegir alguna cosa més. No? Sí? No.
Tirem. Sí, doncs, sí, pregunten. Bueno, havíem calculat... Jo abans el que volia dir, que no he dit, que és que això dels personatges, em veieu perquè se m'ha posat una cosa, sí, això dels personatges, sí, que quan comences a estirar el fil d'una història, comences a preguntar sobre alguna cosa, sempre tens un veí o un conegut, el cambrer, doncs, està inspirat en algú, o sigui, et trobes en una festa d'una escola, amb un... tothom coneix casos en què ha passat coses, un amic de dinar diu, tinc un amic que va obrir un hotel, li va passar això, vas estirant i tothom va explicant històries, i això és com part del procés de guió, però també és una cosa molt natural i era molt xulo. No, que aquesta és l'utopia de qualsevol regidor o regidora, que he de dir que després de mi n'han seguit de molt bons, afortunadament, vull dir que jo crec que si també ja està en bones mans. Tot regidor o regidora somia que ser el cambrer que està venent coses a la Rambla i s'entera de coses i al cambrer li agradaria ser regidor. És a dir, que lo interessant seria... no sé, poder canviar-nos els papers, saps? Canviar-nos els papers. De fet, part del problema, la flama que va fer explotar el polvorí, escriviu vosaltres en el guió, és que jo era veïna. Jo era veïna, feia molts anys que vivia allà. Coneixia perfectament algunes dinàmiques d'alguns tècnics del districte, coneixia masses coses. No vaig entrar sense saber, perquè ja era una veïna experta en el que passava en el meu barri. El que no està previst és que un veí que porta molt de temps i a sobre és arquitecte, arribi a un lloc de decisió com aquest. O sigui, jo crec que va ser una mica... Això dic que la revolta seria que qualsevol de nosaltres pogués tenir un càrrec públic en qualsevol moment i aportar tot aquest seu coneixement, eh? I fer aquesta mirada real, per dir la veritat. No? Bueno, si us sembla, li passo a l'Eduard, que em sembla que a través de la Paula, que la Paula no la veieu, però sapigueu que hi ha una Paula, que ha anat recollint totes les preguntes i que ara l'Eduard les anirà formulant, si a l'Eduard li sembla bé. Sí, em sembla bé. El que passa és que de moment no hi ha cap pregunta. Llavors, animem a tothom que faci les preguntes per demanar el torn de paraula. Ho heu de fer a través del chat de Zoom. A usuaris, preguntes, teatre lliure. I o les llegim nosaltres o us passem ja directament la paraula amb el micròfon. Bueno, jo crec que no hi ha preguntes perquè la gent estava escoltant, potser, el debat. Correcte. Bueno, doncs ara obrim preguntes. Si no, Eduard, et faré preguntes a tu. No caldria. Hola, et volia preguntar... Sí? Et volia preguntar si no és... massa ingènua la visió de la política que tenim. Si tot el que ha passat no és normal, en el sentit, almenys de molt habitual, durant segles i segles, i si no guanyaríem alguna cosa pensant que d'entrada això és el que ens trobarem, i per tant tota la part traumàtica, heroica, èpica, literària, etc., si anés en directe, sí, perdona, no sé el teu nom. El teu nom. Hola, sóc el Miquel. El Miquel, sí, sí. Bé, doncs sí, efectivament, quan jo vaig dimitir i quan em anaven passant coses, tothom em deia, però tu no ho sabies? Si no sabies on et ficaves? Sí, efectivament, és el que una mica he mirat d'explicar, de que hi ha la nostra cultura política, la manera que tenim de fer política és aquesta. És a dir, és clientelar, és d'afavorir els teus davant dels altres, és de mirar cap a una altra banda, és no ficar-se molts en lius, ja prou s'entens, és de tots els fronts que hi ha, triar-ne uns pocs perquè són 4 anys i has de ser reelegit. Per tant, el que dius és veritat, el que passa és que a mi em costa molt d'acceptar el renunciar a la meva capacitat soberana de transformar la meva realitat. I no hi ha una altra manera de transformar la meva realitat que és exercint plenament el meu dret polític. El meu dret polític es redueix, malauradament, a votar cada 4 anys, però els meus drets polítics passen per entendre la realitat, poder-la analitzar, passa per poder accedir a la informació pública i comprendre realment què està passant, quants diners tenim, on van els pressupostos, com es fa la presa de decisió, quins són els criteris, passa per imaginar
que en comptes d'un sistema jeràrquic, piramidal, on es posa prominència una persona, es posa en valor la federació de competències de moltes persones. M'encantaria una campanya electoral de persones explicant les seves habilitats, capacitats i dèries per formar part d'un equip transpolític, de moltes fronts. És a dir, jo m'imagino una altra manera de fer política, no una nova manera, una altra. No una nova manera, perquè seguim amb la idea aquesta de que efectivament el sistema ho té tot preparat perquè només pugui passar el que tu dius, Miquel. Però jo em sento antisistema, en el sentit d'aquest sistema. Però, en canvi, considero que soc de les que encara creia en que és una bona idea situar unes persones amb vocació de servei en favor de l'interès general, situar-les en llocs que tinguessin capacitats executives per dissenyar polítiques i tirar-les endavant amb valentia, no? Perquè estaven legitimades pel vot de la ciutadania. Ara, en el moment en què jo vaig dimitir, em vaig adonar de que realment calia refundar una nova manera de fer política, una nova cultura política, no aquesta. I que per mi he de dir que no passa per la qüestió estrictament de la democràcia, on es guanya per majories o per acords majoritaris. Jo preferiria canviar de model i anar molt més enllà. No sé si t'he respost, Miquel. Doncs, Itziar, tinc tres preguntes més. Comencem per Pepe Zapata, si us plau. Pepe, endavant. Hola, bona tarda i enhorabona a tot l'equip. Una experiència superinteressant. Ho acabava de dir la... No, bueno, ho ha dit l'Itziar fa una estona, que faltava la gent, tant pel regidor, per la regidora de districte, però també pel regidor i la regidora de teatre. I, efectivament, també al teatre falta la gent. I us, bueno, sobretot a l'equip més artístic, no? I sobretot que ha fet la dramatúrgia, volia preguntar-vos com us imaginaríeu fins i tot una tercera versió, un tercer principi, on també per Zoom, o per una altra plataforma, és igual, però amb nosaltres, els espectadors, els públics, també estiguéssim en directe, de manera que poguéssim reaccionar i sobretot veure com reaccionen els altres, perquè el teatre no deixa de ser un fet social i condiciona molt veure quina és la reacció que té la resta de la gent que està amb tu en una platea. I m'agradaria tenir una sensació similar a través de l'online. Jo penso que és molt difícil, perquè és per fer-la en directe, perquè si no, a través de l'streaming, que és el que estan provant alguns teatres, com l'Abadia i tal, és molt interessant perquè és una experiència única, però clar, continues distanciat, que és el gran treball d'interpretació que han fet les actrius, que és intentar fer com que rebien el que deien l'altre, que nosaltres dèiem, no pot ser, estan en llocs diferents. Continuarem estant en llocs diferents. Jo crec que hem de reivindicar tornar al teatre. No? I falta més canvis. Ara mateix a la meva pantalla només hi ha 25 persones, 25 càmeres. Hi ha 50 i pico aquí. Els altres no els ni puc veure. No tinc capacitat. Clar. Llavors, tècnicament, també hem de fer grans canvis perquè estaria molt bé això que dius, de veure l'espectador com reacciona directament i que pogués participar al moment, però tècnicament jo crec que és impossible a hores d'ara, no? No sé endavant o no, amb el 5G o què, però... Som persones socials, potser hem de conservar... Els animals socials, sí. Hem de conservar el directe. Jo penso que hem de reivindicar tornar al teatre. Ho hem de reivindicar, sí. És el més important. Sí. Ens fa millors la cosa social. Què més tenim per aquí, Eduard? Marina Martínez. Sí, hola. Tenia una pregunta. Volia saber en quina fase estava el pla de reforma de la Rambla i també com creus que l'escenari post-Covid afecta a la vostra proposta. També això... una pregunta i era com veus la Ciutat Vella actualment, però bueno, les primeres dues em sembla que són interessants. Això sembla una pregunta de periodista, no? Bueno, a veure si m'has preguntat... perdona, que no estava preparada per... M'has preguntat per la Rambla, no? El pla de la... sí. En quina fase està el pla de reforma de la Rambla sí. I en quina mesura creus que l'escenari post-Covid afecta la proposta? Bueno, el treball de la Rambla va tenir una primera fase que era redactar les estratègies, que això ja es va acabar el 2018. I, per tant, el que s'ha fet eren
53 línies de treball en molts àmbits, i això els diferents departaments de l'Ajuntament ho estan desenvolupant a nivell urbanístic, a nivell econòmic, cultural, etc., no? Habitacional, etc. Però a nivell de... acabem d'entregar el que és el disseny de la transformació, de la reurbanització. Per tant, ja s'ha acabat, ja l'hem entregat i ara suposo que començaran a fer el procediment de licitar la part de baix. Començaran, són 5 fases de transformació física, que començarà per la part de Colón. Val? Això en quant a, com estan els treballs. Com afecta el Covid? Doncs mira, tot el treball nostre era el rescat de les Rambles, no? Ja ho dèiem. O sigui, nosaltres anàvem directament a rescatar una vida o una vivència de qualitat a les Rambles. I no diferenciàvem que un turista no tingués que tenir vivència de qualitat. Visitant o ciutadà, nosaltres els vèiem com cossos, com persones, que havíem de garantir que la seva vivència d'aquell espai fos el màxim de bona possible. És a dir, que tot el potencial de qualitat, des de l'entorn patrimonial, des de l'entorn dels arbres, des de les activitats, des dels dos barris absolutament increïbles, que són el Gòtic i el Raval, o el Front Marítim. És a dir, nosaltres el que preteníem és que no banalitzar la vivència, que és el que malauradament passa ara, no? Aleshores, l'Ajuntament ho plantejava com li preocupava la gestió d'espai de gran afluència. Li preocupava molt el que passava amb aquests enclaus tan emblemàtics d'icones turístics que s'omplien de gent, i que això feia impossible una vivència veïnal o una vivència de qualitat, no? Perquè estaven només amb el simple deambular i consumir d'una forma, saps, molt de poc interès, finalment, no? Quan a la Rambla és l'espai cultural per excel·lència i l'espai polític de Barcelona durant segles, el lloc on s'expressaven totes les lluites, no? I com això s'havia convertit només en un espai de compra i venda, no? Penseu que passen 300.000 persones al dia. Per tant, només que cada persona es gasti un euro, són 300.000 euros que dona de per si aquest espai, no? Com a dispositiu econòmic, no? Però en canvi, mercantil. Però en canvi, nosaltres el que proposàvem era rescatar el potencial vivencial, veïnal, d'enllaçar Raval i Gòtic, no? I apareixien unes propostes d'una espècie d'espais majors places en les cruïlles que unien els barris. Què ens passa a nosaltres amb el Covid? Home, doncs que segurament durant un temps estem tenint la vivència de les Rambles diferent. És a dir, que allò que nosaltres buscàvem aconseguir, que era fer una gestió de la quantitat d'afluència per descarregar-la, que això ho fem reduint espai pel cotxe, augmentant espai per les persones, etc. Doncs ara, i aquest virus que ens ha permès veure el segon principi al lliure, gràcies al virus, i ens permet també veure una Rambla que els barcelonins tornen a descobrir i la tornen a reivindicar com a pròpia. Per tant, jo què espero? Doncs que aprofitem tots els activistes, tots els veïns, totes les persones que sabem del potencial d'aquest espai, doncs que comencem a programar-lo, que comencem a utilitzar-lo novament, que torni a ser un espai que sol·licitem per nosaltres mateixos com a comunitat política, ciutadana. És una mica això, no em vull allargar molt. I després em preguntes, en últim m'has preguntat del Covid, la Rambla, hi havia alguna cosa més? Com veig si tot vella, no? Doncs si tot vella, els dies del Covid estava extraordinàriament bonica. O sigui, els dies del Covid, si tot vella, era impressionant perquè he tornat a escoltar els ocells i he pogut viure la dimensió íntima d'aquest nucli vell, no? Que té una dimensió de proximitat, té una dimensió de barri, no? De petits barris, el barri de Sant Just, el barri del Pi. Però, clar, el problema és que l'he vista sense gent. I aleshores això és una contradicció, perquè si alguna cosa té gust, Ciutat Vella, és a persones. És a dir, a sensacions de la mà de les persones, no? Per tant, he tingut una vivència estètica de Ciutat Vella meravellosa amb el Covid, una gran enyorança de la gent i un desig de que si es reprèn l'activitat dels visitants, aquests visitants vinguin més polititzats i més disposats a salvar totes les ciutats del món i fer-les més vivibles, no? O sigui, jo crec que aquí s'ha de produir una aliança, una comunitat de persones que estimen les ciutats, visquin on visquin, visitin la que visitin i no contaminin i no consumeixin d'una forma que desbordi els ritmes i les vivències i, sobretot, jo actuaria posant sobre la taula un tema que al quilòmetre zero, les Rambles, hem reivindicat, que és la idea del retorn social. O sigui, tu què li dones a la ciutat i què et dona la ciutat a tu? No? I pensar-ho amb aquesta visió també ecològica, no? De
l'ecologia política, no? De quina és l'activitat, què ens dona Ciutat Vella, és un espai estratègic per molts motius, és una cooperació en el temps, de generacions i generacions, és un lloc estratègic de la història urbana de la ciutat, però tu, que aniràs aquí, què li donaràs? O sigui, rebràs tot això, però què li donaràs? I això, fer-ho, traslladar-ho als operadors econòmics, evidentment, d'aquest territori. No sé, ara m'has fet sentir-me una mica exregidora, eh? Jo estic enamorada de Ciutat Vella. Si em treus un braç, surt Ciutat Vella, surt al carrer Petritxol i estic totalment empaltada amb aquest lloc. Gràcies. Doncs ara donem pas a la Leire, que volia fer alguna pregunta. Endavant, Leire, quan vulguis. Hola, Leire? Hola, hola. Bueno, estic camuflada, eh? En el personatge de l'Eire sóc la Susana. Hola, Itziar. Hola, Mercè. Hola, Susana. Com esteu? Encantada de veure-us des d'aquesta distància, però... No, res, m'ha cridat molt l'atenció que els personatges no tinguessin el seu nom real. Bueno, tu, com a Irene, doncs també estàs molt bé, Itziar. Però m'ha cridat molt l'atenció el fet que no diguéssim Palau de la Música. Això és perquè teníeu por de, no sé, de represàlies o d'alguna cosa, perquè sempre és el gran, no, gran centre cultural i pensar, bueno, a veure, en algun moment diran Palau de la Música o no ho diran. Res, vull dir, moltes felicitats, l'enhorabona, l'obra m'ha encantat i he estat molt contenta de poder estar a prop vostre en aquests moments i que sigui per aquesta obra de teatre. Un petó. Jo crec, Mercè i Miguel, per què no contesteu vosaltres? Jo també diré la meva. Tens el micro tancat. No se m'ha obert bé. Sí, no, ara sí, sí, no? Sí, sí, sí. Doncs per nosaltres el gran centre cultural és la Sagrada Família. No és el Palau, és la Sagrada Família. I és altres, com les Arenes i com altres. I per això no ho volíem, perquè pensàvem que centres culturals de gran tal que han tingut problemes corruptes, diguéssim, tenim uns quants, no? I per què fer un? No, no té sentit, no? Sempre és l'anècdota aquesta de són només aquells, els del Palau, és que sempre són els del Palau, és la seva capital. No, el problema que tenim més greu és que hi ha massa corrupció a aquest país, diguéssim. Era la voluntat aquesta de generalitzar, de no posem un concret que sembli precisament el que deia abans la Itziar, d'aïllem un i tal. No, és que era la idea com de que fos general a tot, una mostra d'un funcionament no correcte, com si diguéssim, no? I per això vam escollir, vam estar parlant de si ho fèiem en real o no. De fet, quan vam començar no podíem posar tots els noms, perquè comença el 2011, vull dir que hi ha hagut una sèrie de coses que han sigut publicades. Però, de fet, però sí que no es volia, no ja. El problema és sortir de l'anècdota. Vam dir que si sortir de l'anècdota i vam optar per universalitzar, perquè és un problema que tenim més greu, és molt més greu realment per nosaltres que un detall o un moment concret, diguéssim. I, de fet, tenim una novel·la, fins i tot començada, que no vam acabar, que hi ha una lluitadora que es diu Irene, que és una mena de detectiu, aventurera i tal. Volíem fer un best-seller amb això de fons i no ens en vam sortir. Però també vam optar per com expliques algun ficció, diferent, no? Pots fer-ho de moltes maneres i la història és reflexionar més que denunciar. Denunciar ja es va denunciar, ja va anar a tribunals o no, va acabar o no va acabar, no havia d'acabar, no? Però fem parlar sobre aquest tema, pensem sobre aquest tema, no? Era la idea. Hi ha una altra cosa que s'ha de dir, que malauradament a vegades els temples de la cultura són coartada per un finançament irregular o per coses així, és a dir, que massa temps la cultura, quan sobretot les lluites, no? De la cultura de base, bueno, tants col·lectius, els guionistes, tantes persones que esteu a la cultura d'una forma precària, home, doncs és bastant dolorós. És a dir, que jo penso que si algú fa mal en la corrupció és que sigui a costa de la cultura, no? Això sí que també he de dir. Jo per això, a mi que parléssiu d'un tema cultural de forma genèrica, a mi m'ha agradat, tot i que entenc la Susana el que apunta. A mi, clar, m'ha permès sentir-me més còmode, no? Perquè a mi em fa molta vergonya tot això. Em fa vergonya. Em sento una mica... És a dir, agraeixo que no m'he sentit sobreexposada, no? És a dir, jo m'he sentit protegida, m'he sentit com una ciutadana més que això va a veure una obra on reflexiona de coses que jo he viscut de prop, però que no sóc l'única, la manera com ho heu tractat...
És a dir, no és una obra sobre l'Itziar González, no? I en aquest sentit, jo el fet de que no poséssiu, tot i que déu-n'hi-do lo detallat que són les coses, i de la feina documental l'heu feta, i jo pues, anava escoltant i deia, ostres, és que això és clavat, i clar, serveis tècnics, serveis jurídics, no? Això és que és clavat, però bueno, hi ha moments que suo, no? Però dintre de tot, la guitarra i no sé què, bueno, sí, és veritat que hi ha una inspiració, no? Però... Sí. Però em sento no sobreexposada, cosa que agraeixo, i al contrari, quan em vau fer riure, doncs m'heu fet un favor, perquè és que no havia aconseguit encara riure'm d'això. I també és bo, no? També és bo riure's de les coses dels pecados de joventut, no? Ser regidora de Ciutat Vella, aquí se li put. Però sempre dic que el pecado va ser regidora, no denunciar la corrupció okay. S'ha de denunciar sempre, no? Jo estic a favor del destape. És que la ficció ha de tenir concrets, això ja, i per tant, fem servir concrets, doncs fem servir concrets, no? I després va ser molt fort quan li vam llegir, perquè no ens havíem adonat molt del que estàvem fent, quan li vam llegir, i que ens estava fora també l'Itziar, quan li vam llegir estava en una altra ciutat, i li vam llegir per internet amb les actrius i tal, per Skype, i va ser com un xoc començar a veure que deia... no sé què flamenc, no sé què, no sé quantos, i sí. Pensàvem, ai, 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 i vam veure que començava a riure i va ser... Em sembla que estava a Atenes, em sembla que estava a Atenes. A Venècia. A Venècia, a Venècia, estava a Venècia, sí, sí. I llegint l'obra per Skype, que ja era raro, i em veia mirant com deien, vaya flamenc, no sé què de l'aigua. Toca la guitarra. No, va estar bé, està bé. No, a mi m'heu reconfortat molt, i ara la sala i les persones que estan participant avui aquí també els hi vull agrair. Eduard, no sé si hi ha més preguntes o... No et sentim, Eduard. No et sentim, ara. Sí, hola. Sí, sí ara, ara sí. Ara sí. Doncs tenim una pregunta més de l'Anna Campmany, que va dirigida a la Mercè Sàrries i al Miguel Casamanyó. Endavant. Anna, quan vulguis. Perdoneu, és que l'havia enviat per escrit. I per això està. Volia saber concretament, fa molts anys que sento a parlar d'aquesta història com a projecte, a nivell personal també, però volia saber quantes versions, quants anys fa que hi doneu voltes, Mercè i Miguel, i les resistències que heu trobat realment i com el lliure us ha acollit, com heu arribat al lliure? Bueno, portem des del 2011, realment està datada l'obra. És veritat, vam fer el projecte audiovisual, el vam presentar en plena crisi a diverses productores. No sé què hauria passat ara, realment ha canviat el panorama, no s'havia obert el cable, encara no estava produint Netflix aquí, ni... Vull dir que era un moment diferent de l'audiovisual, amb una crisi molt forta, que ens van demanar productores que presentéssim... Presenta'm alguna cosa, un projecte, però que es treballaré poc, una idea, no hi ha diners, vull dir que va ser com un moment supercrític i no sé per què ens van ficar en el projecte més complicat que se'ns va acudir, no? Perquè va ser molt complicat. I llavors vam estar presentant diverses productores, vam intentar demanar un media, vam fer diverses coses, va ser impossible. Productores tancant, a més, que eren les que tenien més confiança, i aleshores va quedar com aturat, perquè a més estàvem lluitant per guanyar-nos la vida, la veritat, han sigut uns anys molt duros per la gent del guió, el món del guió és una mica com el presentem, sense que els noms siguin reals, és molt difícil anar per lliure, és molt difícil finançar projectes, i a més era, el moment era molt crític, i jo què sé, crec que fa un any i alguna cosa, volíem fer un altre projecte amb aquestes actrius i vam decidir, ostres, doncs juntem les dues coses, el projecte i això, fem un teatre, perquè havíem estat donant voltes a com portar un teatre, però no volíem portar un format de molta gent, que fos audiovisual, no s'adequa al teatre, no té sentit, no? Aleshores, de cop diem, va, doncs fem dos guionistes i una documentalista, perquè volíem treballar amb la Eli, la Mònica i la Maripau. I fem això, i se'ns va ocórrer una nit, perquè, a més, la Itziar anava defensant sempre, que li deien, has de fer un guió d'això, deia, no, que el fan el Miguel de Mercè, i pensava, ostres, tan fidel, tants anys, hem de fer alguna cosa, fort. Sí, i ella ens deien, escriviu-nos una obra, i no l'escrivíem, perquè estàvem allà ocupats fent coses i tal, doncs fem i fusionem, no sé què. Això és veritat, que a mi m'havia demanat molta gent, que per què no ho fèiem, per què no explicava la història,
història i feia un guió i no sé què, i per què no ho feia amb algú. Jo sempre deia que clar, és que jo em vaig quedar molt, quan em veu contactar per primera vegada, vaig quedar molt impactada de que això, que volguéssiu fer això i que anàvem passant els anys i seguíeu perseverant. És superinteressant. La lleialtat es paga amb lleialtat, no diguem. No, és molt interessant. Seria un pel·liculón i una supersèrie de 5 temporades que vendríem a Estats Units tranquil·lament, però ningú s'atreveix. No, igual ha sigut la nostra energia ara que hauríem de moure, no sé. I després realment la vam entrar per la bústia del llibre. Quan va canviar de direcció del llibre, vam dir, anem a provar i enviem el text aquest, a veure per què no. I perquè deien que volien contacte social i parlar de la societat, del nostre temps i tal, i vam enviar-la. I vam estar molt temps sense rebre resposta. Finalment, al cap de 6 mesos, ens van dir que no la muntaven. I de cop, enmig del Covid, ens van trucar que feien lectures dramatitzades i que sí. I mira, fantàstic. Però vam fer-ho això, enviant el projecte. Jo sempre dic als meus alumnes, envieu els projectes als llocs, envieu les coses als concursos. A mi m'ha servit en la vida fer-ho, no? I realment ho vam fer així. Va entrar per la bústia del llibre. Anna, van enviar altres bústies, de dir. Ja li preguntava amb ells perquè ho van escollir i ens ho miren directament. És molt divertit perquè els alertadors també treballem amb les bústies obertes. O sigui, totes les oficines de transparència, l'Ajuntament hi ha una, que la va muntar en Joan Linares, precisament. Totes les bústies de transparència, el ciutadà introdueix a la bústia, no?, la seva denúncia. Vull dir que hem d'estar molt a favor de les bústies. Jo a l'Anna li volia contestar una cosa. Quan ja vaig veure que finalment aquesta obra es faria, em va agafar una mica d'atac de pànic, us he de confessar, però bueno, finalment s'obria pas, no? La veritat s'obre pas. Jo els hi vaig suggerir, i potser per això hi ha aquest debat ara, doncs, jo vaig suggerir que l'interessant seria que aquesta obra anés per tot el país i que estic convençuda que a cada municipi, a cada poble, hi ha una persona que ha fet de l'alertador, que el tipus que sigui. No només en l'administració pública o avisat de que algú havia abús de poder o hi havia... O sigui, em semblava interessant i animo el lliure a que promogui un bolo, uns bolos per tot el país o almenys per tota l'àrea metropolitana, portant aquesta obra a un format petit, de proximitat. No és que li vulgui treure feina a la Mercè Rodríguez, però tornar a la sala petita i fer parlar, fer dinamitzar el debat a la persona, a les persones que en aquella població s'hagin trobat en la situació de fet alertador, pel que sigui, no? Com un acte d'això, d'empatia entre totes les persones. Jo el veia com si a mi m'havia servit per enriure'm i per passar de la tragèdia a la comèdia i de deixar de sentir-me una víctima patètica a ser una persona pues, com l'Eli, no? Pues, imagineu-vos l'Eli en Anzo, pues, ja em puc retirar feliç a la vida, no? Ja he assolit. Vull dir-vos que m'imaginava, si a mi m'havia passat això, em veia l'efecte que aquesta peça, al segon principi, podia fer a petita escala, o a nivell de barris, o ara que veig la Susana, no?, que ha parlat, que ella fa un treball de clubs de lectura, no? Pues a les biblioteques, és igual, a qualsevol lloc, perquè es pot fer i és molt important introduir el testimoni, no?, d'algú del públic i generar una mica aquesta, bueno, aquest treball catàrtic i aquest, el que es diu acuso de recibo, no?, ho he rebut, no?, i que les actrius i els guionistes tingueu el feedback. No sé, ho dic perquè si l'Eduard ho vol traslladar després al lliure i al poder piramidal que també té, suposo, jo crec que això, que el Covid, si no el Covid, ho aconseguirà, perquè el Covid està arreglant les Rambles i està aconseguint que el segon principi es faci, i llavors el Covid pot ser un gran aliat de la revolta i no ho sabem. Què més, Eduard? Doncs la Gemma ens demana que et faci aquesta pregunta a tu, Itziar. Com es concilia l'habitatge de la immigració als barris, ens diu. Com es concilia? Bueno, és que a les ciutats tots en algun moment hem arribat per primera vegada. Per tant, jo deixaria de... Aquí hi ha un problema de... Jo anomeno de la violència de la pròpia institució, de la pròpia administració. És a dir, el fet de que les persones estiguin identificades amb un DNI que li donen origen... i una nacionalitat i una identitat així numèrica i arxivística, el deshumanitza.
És a dir, és operatiu per l'administració, però el deshumanitza com a ésser humà. Llavors, jo crec que hi hauria d'haver un estatut d'ésser humà on és igual si ets migrant o no ets migrant. Ets una persona que està en aquella ciutat volent estar, volent quedar-s'hi. I, per tant, la pregunta que em fa, jo li contestaria fent una canviant i negant-nos que ser migrant sigui una condició administrativa que t'impedeixi o et dificulti les coses. Jo crec que hem d'esborrar, és a dir, hem de reconèixer qui no està tenint habitatge i hem de reconèixer que les persones que administrativament són migrants encara tenen més dificultat, però hem d'agafar la part que l'administració genera problema. Si la gent tingués uns papers i un reconeixement com persona humana, segurament li seria més fàcil. És un gran tema que tampoc voldria allargar-me, però jo sóc un activista, no sóc una regidora. Però crec que per aquí va la cosa. I li agraeixo la pregunta. Molt bé, perquè, sí, perquè d'alguna manera està posant sobre la taula part de la meva vivència com a regidora, no? Que part del problema era la pròpia administració. Que això és una de les coses que em va sobtar més, no? És a dir, que part dels problemes que hi ha és perquè l'administració a vegades vol classificar o vol simplificar una realitat complexa, no? I hem de canviar aquesta administració. Molt bé. A l'altra banda tenim a la Marta, que està a la sala i que us vol llançar una pregunta. Si us plau, Marta, quan vulguis. Sí. Hola, bona tarda. Bé, primer de tot, felicitar a tot l'equip perquè m'ha encantat tot l'espectacle. I llavors, jo volia... Bé, evidentment, que m'agrada el teatre presencial, però aquesta situació de confinament, com ha dit la Txer, ha propiciat una sèrie de coses i una és aquesta, no? De que aquesta obra ens hagi arribat a gent que estem en pobles petits, que no tenim... O sigui, podem anar al teatre tant en tant, a Barcelona, però clar, no ens és tan fàcil i ens perdem moltes coses. Llavors, aquest tipus de propostes trobo que és superinteressant que es puguin arribar molta més gent, no? I a veure si encara que la situació doncs, vagi a millor, si teniu pensat guardar aquest tipus, aquest format de teatre per arribar doncs, a gent que a vegades no podem venir a la capital, no? Per temes logístics, econòmics, no? Perquè no és el mateix anar viure allà, no? Que viure en un poble que has de pagar autopista, no? I bueno, aquesta, per exemple, aquest tema, doncs, trobo que no només hauria de quedar allà, no? Sinó que s'hauria de ser per tot el país, com has dit, no? En cada poble segur que hi ha casos, no? I és un espai de reflexió, no? I és això, si seguireu amb aquest tipus d'iniciatives. Merci. A qui hauria de contestar aquesta pregunta, Eduard? L'Eduard, que ho digui. És ell. Nosaltres estem encantats i gravem també el teatre en general per tota aquesta gent que no pot venir a Barcelona a veure'l, és descentralitzat també estaria bé, no? I ens consta però, que hi ha iniciativa. Exacte, és una cosa que sí, però no sé el lliure el que pretén ni el que vol, ni... no ho sabem. Però bueno, no oblideu, contesto la Marta, que ens podem organitzar i podem conjuntament fer una carta oberta al senyor Martel dient-li que estem absolutament encantades de la iniciativa coronavírica que ha fet i que volem que el coronavirus s'extengui, el coronavirus cultural s'extengui per tot el territori i que és fantàstic que de la seva mà sigui possible i signem tots els presents. Eduard, no sé si hi ha més preguntes. Doncs no en tinc cap més. Per tant, quasi que donaríem per acabat el torn de preguntes. I res, agrair l'assistència a tothom i si vols acomiadar, si us voleu acomiadar tots els participants, doncs endavant, sisplau. Bueno, no, jo només agrair a tota la sala, a les persones que us heu, bueno, que heu comprat l'entrada, que heu visionat l'obra, que esteu aquí presents, no? Agrair-vos perquè m'enduc aquest escalfor de les vostres preguntes i de les vostres mirades, que us veig. Per tant, gràcies a aquesta iniciativa del teatre, doncs us puc veure tan a prop i tan presents. Insistir molt que per mi la revolta en l'àmbit de la cultura està pendent i que està pendent que coneguem millor totes les bústies des d'on la ciutadania demana què volem que veure. No? És a dir, crec que podem liderar la ciutadania la petició
de posar, no?, prioritat a quins temes volem que siguin tractats, que siguin programats, és a dir, hem de tenir més agència i insistir més. I res, la prova és que jo crec que aquesta obra ha funcionat, crec que hi ha hagut moltes visualitzacions, no? 200 i pico mil, 286, no? No, el mil el poso de desig. 286, o, però segurament a les cases hi ha dues persones o tres, vull dir que crec que déu-n'hi-do si hem estat capaços de fer això i dir-vos això, que a mi la cultura és un espai des d'on realment em construeixo com a persona i que és absolutament essencial i que estic feliç que el teatre m'hagi permès elaborar un dol, no?, que no havia pogut fer fins ara. Gràcies als guionistes, a les actrius i a la Mercè. I ara, sí, Mercè i Miguel, vosaltres, que veu? Bueno, gràcies a tu per regalar-nos una història, no?, per tot el suport durant tots aquests anys. Sí, i a les actrius per fer-ho també. Ha sigut un rodatge que no us podeu imaginar, o sigui que han fet un esforç brutal. La Mercè no ha dormit durant diverses nits, les actrius havien de repetir les escenes i el son on anava, el Zoom queia i ja en sabien a quina hora hi havia més reunions de Zoom o menys, perquè vull dir que ha sigut marcat pel temps del coronavirus i ha sigut una experiència fantàstica. I moltes gràcies. I a tot el públic per haver-ho vist així, que era raro, arriscat i t'havies d'enterar de com connectar-te i no connectar-te i ha sigut molt xulo. Sí. Tot bé, excepte el coronavirus, tot bé. El coronavirus és tota una merda, però... Bueno, i recordar el que ha dit la Marta, eh? Hem de fer aquesta petició al director. Pels bolos. I tant. D'acord? I tant. Eduard, moltes gràcies a la Paula, a l'Igor i a tot l'equip que no veieu, però que jo he tingut la sort de parlar amb ells, que m'han fet fàcil aquesta exposició. Per tant, Eduard, moltes gràcies. I moltes gràcies. Ara suposo que desconnectem, no? Sí, podem obrir micròfons i aplaudir si voleu. Ah, vale. Estaria bé, no? Sortir. Sí! Bravo! Gràcies. Sí. Molt bé, com a tècnicament.